Anem ara cap al Museu de les Terres de l'Ebre. Allí, com sempre, Pere Luque ens informa de l'activitat d'aquest ens cultural. Es preparen dues activitats destacades, de les que en parlarem avui. Pere, què tal? Bon dia, benvingut. Bon dia. Bueno, anem a parlar de, doncs, una masterclass i també d'una inauguració de curs escolar, quan vulguis. Sí, mira, la primera cosa que farem, és que estava mirant el dia, perquè no me'n recordo, és si 22 és dimarts, dimecres o dijous. Bueno, és la setmana que ve, són dues activitats de la setmana que ve. Una és el 22 d'octubre, que he vist ara aquest dimarts, i el 23, que és dimecres, si no m'he equivocat malament. Dimarts i dimecres, sí. Sí, que sí, no m'he equivocat, perfecte. La primera és l'inauguració del curs escolar i del campus Estens de la URB, que en qual obrim el curs 2024-2025, que fem tots els anys i que aquest any se fa al museu, a la sala d'actes del Museu de les Terres de l'Ebre, amb una conferència que es diu Lideratges Valents, que es fa a càrrec de Xavier López Artín, que és mestre i graduat en educació primària, té una màster en recerca didàctica, també és el director del Centre de Recursos Pedagògics del Baix Llobregat, i ha fet tres llibres, ha fet un llibre d'un mestre d'un mestre, el Lideratge Valents, editats per Columna, i Carrers de Llum per La Musca. I és una xerrada que explicarà, reflexionar sobre la importància de fer propostes transformadores amb els lideratges en el món educatiu. Evidentment, sí, sí. Estem parlant de treball en equip... És una inauguració de curs, per tant, s'ha de parlar de lideratge en aquest aspecte. És que explicarà moltes coses com que s'ha de liderar amb humilitat, s'ha de liderar donant exemple en treball, s'ha de treballar en equip, s'han de fer propostes noves i innovadores, no s'han de temor anar avançant en aquest aspecte. Bueno, jo no ho explicaré, perquè això ho explicarà molt millor el Xavier López Artín, que per això, a més, ha fet un llibre que es diu que la xerrada és de lideratges valents, i que, bueno, jo crec que és una conferència molt interessant, vinculada, com dius tu, a l'àmbit educatiu, i que està oberta a tothom que vulgui vindre el dia 22, o sigui, el dimarts 22 d'octubre, la setmana que ve, a les 7 de la tarda, al Museu de les Terres de l'Ebre. Fantàstic, doncs hem parlat de lideratges valents, i ara parlarem d'una masterclass, no? Sí, és una activitat que evidentment que fem amb l'Ajuntament, Ajuntament Postar, les dos, i en aquest en concret també amb la col·laboració de Sardi, que també és una activitat que fem tots els anys, en la que assisteixen molts dels alumnes de Sardi, i que aquest any es diu una masterclass d'il·lustració històrica, i està a càrrec de l'il·lustrador Lluís Chavarría, que és dels Reguers, i que, bueno, és un dels il·lustradors que ha col·laborat en l'exposició Els Pobles dels Rius, que inaugurarem també la setmana vinent, i que parlarem el dimecres que ve, i que és una masterclass, no és un taller, que tingui clar que és una classe magistral, és a dir, que és una conferència la que explicarà el seu punt de vista de quin és el procés de fer disseny i il·lustració a partir d'un encàrrec històric, és a dir, vinculat a temes d'arqueologia o de la història del nostre país. Home, això va destinat a tothom, però especialment al sector dedicat de l'Escola d'Art i Disseny, com dius molt bé. Els alumnes venen pràcticament, moltíssims alumnes de Sardi, i per això és una classe magistral, i que jo crec que pot ser molt, molt interessant, i per a la gent que estigui interessada en aquestes... el que sigui la il·lustració històrica. Molt bé. I la farem el dimecres 23 d'octubre a la sala d'actes del museu, també a les 12 del matí. A les 12 del matí, les persones que estiguin interessades, il·lustració històrica, càrrec de Lluís Chavarría, destinada especialment als alumnes de Sardi, però oberta al públic en general que estigui interessat en aquest tema. Sempre tenint en compte que és una classe, no és un taller. No és un taller, és una classe magistral, una masterclass, una conferència en definitiva. Exacte. Molt bé, Pere, pues, dos activitats destacades per a la propera setmana, dimarts i dimecres, al Museu de les Terres de l'Ebre, a les que no hi poden faltar. I després ja parlarem de la inauguració que se va el dijous 24 de l'exposició dels Pobles del Riu, una exposició molt interessant sobre l'arqueologia i la història del nostre territori. Estirem pendents, Pere, gràcies. No, ho parlarem dimecres que ve. El dimecres que vingui l'arqueòloga del Museu Marvillalbí, parlarà ella. Fantàstic, Pere, gràcies, feliç jornada, adéu.